Bon dia a totes i tots. Benvingudes i benvinguts a aquest nou InnoBreak de la Fundació iSocial. Com sabeu, els InnoBreaks són breus webinars d'una hora i mitja de durada en què a la Fundació iSocial us oferim cada 2 mesos una selecció de les millors experiències locals i internacionals d'innovació en serveis socials que hem publicat prèviament al nostre banc d'innovacions. La Fundació iSocial, pels qui encara no ens conegueu, us diré que vam néixer ara fa 3 anys per iniciativa de diverses entitats catalanes del tercer sector amb la finalitat d'impulsar la innovació i la transformació del sector dels serveis socials. Som 12 entitats membres, desenvolupem projectes de recerca i d'innovació i oferim serveis d'acompanyament, programes de formació i activitats obertes per als professionals i per les organitzacions del sector que esteu compromesos amb la innovació. Per impulsar la innovació al nostre sector, busquem, entre altres coses, connectar tercer sector, administracions, universitats i empreses i aportar coneixement i experiències d'altres territoris, i això és el que pretenem amb els InnoBreaks. Doncs bé, en l'InnoBreak d'avui us presentarem 2 iniciatives en l'àmbit de la tecnologia 4.0 que ofereixen solucions molt exitoses per facilitar l'autonomia personal de les persones amb discapacitat. La primera, RehabLab, és una extensa xarxa col·laborativa francesa que facilita que les persones amb algun tipus de discapacitat física puguin dissenyar-se i fabricar-se les seves pròpies pròtesis i ajudes tècniques per mitjà d'impressores 3D. La segona és l'app Town Companion, una eina desenvolupada per l'empresa catalana Mass Factory per facilitar la mobilitat autònoma en el transport públic i que avui utilitzen ja centenars de persones amb discapacitat intel·lectual a ciutats d'Espanya i del Canadà. La primera ens la presentarà des de la Bretanya a França, Willy Alegre. La segona es la presentarà des de Barcelona, Faustino Cuadrado. Vull agrair a tots dos la gentilesa que han tingut per presentar-nos avui aquestes 2 iniciatives en els InnoBreaks de la Fundació iSocial. I ara li passo la paraula a la nostra companya Cèlia Estruch de l'equip d'iSocial, que us indicarà alguns detalls pràctics de la sessió d'avui abans de donar pas als 2 ponents. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, la intèrpreta si pot activar l'àudio, que ara mateix està silenciada. I a partir d'aquí, bé, només dir-vos que cada presentació durarà 25 minuts. La primera, com us deia el Toni, serà en anglès i la segona serà en català. Ja que el primer ponent parlarà en anglès, hi haurà disponible l'opció de traducció simultània anglès-català. Si desitgeu activar-la, cal que busqueu la icona de la bola del món a la part inferior de la pantalla que posa interpretació o alguna cosa similar i cliqueu català. Podeu silenciar, demanar pausa, fem pausa.
Sí, et sentim correctament en l'opció català. T'avisem. Perfecte. Ok, doncs torno a començar la meva introducció. Bé, com us deia, cada presentació durarà 25 minuts. La primera, de Rehab Lab, serà en anglès. La segona, de Pantown Companion, serà en català. Ja que el primer ponent parlarà en anglès, hi ha disponible l'opció de traducció simultània anglès-català. Si desitgeu activar-la, cal que busqueu la icona d'una bola en el món a la part inferior de la pantalla i cliqueu català. Podeu silenciar l'àudio original clicant a silenciar l'àudio original o mute original audio. Espereu un cop finalitzi la seva ponència per la segona presentació, que serà en català, podeu desactivar aquesta interpretació. També dir-vos que entre presentació i presentació farem un breu descans per facilitar la feina a la intèrprete i per aprofitar que ens feu arribar les vostres preguntes. Per formular les vostres preguntes podeu anar-ho fent des de ja per mitjà del botó preguntes i respostes també de baix a la vostra dreta de la pantalla. En acabar l'Inno Break us explicarem com podreu accedir després als materials de la sessió d'avui i alhora us anunciarem el dia i l'hora del proper Inno Break. Així doncs, passem ara a la primera presentació d'avui. Dono la paraula a Willy Alegre, que ens presentarà Rehab Lab. Thank you, Willy. Thank you. Thank you so much. Thank you. Just one moment for the interpreter to start the interpretation. Okay, we'll wait 1 minute. Could you see my screen? Yes. Okay. Okay, so now Willy, you can start. No? Thank you. Bon dia, bonjour. Very happy to be there today to present and to share my experiences about 3D printing and assistive devices made with 3D printing. And the idea behind this presentation is not to speak about technology, but all is about social innovation and also organizational innovation to let people build, design their own assistive devices with the help of 3D printing. So as an introduction, I'm a biomedical engineer working in a rehabilitation center in France, actually in the west part of France, in a region called Brittany, which is a quite strong region and quite autonomous. Well, we have a strong spirit behind it. Let's say it is one of the biggest rehabilitation centers in France. We welcome 400 patients a day, and we have 600 employees. And as a big center, we have some specificities, such as engineers integrated in the rehab center, the rehabilitation center, both dedicated to care with doctors, with therapists, but also to projects, research, development, and innovation projects. So this is our main activities here. We work on 3 types of activities in my unit: clinical activities through multidisciplinary care for patients. We also work on various projects on open innovation with academic and industrial partners. And third, we work as experts
through one innovation center we just launched last year, which is called CoWorkIt Innovation Center. And just for your information, the CoWorkIt Innovation Center was launched through a big national project for us, which is called Handicap Innovation Territoire, and which is the only project labelized Territoire d'Innovation, which is launched by our government to define one territory dedicated to innovate in the field of disability. So in our unit, we work on assistive technologies to give accessibility to internet, for example, to a professional environment, but also to communication, for example. So we work on IT accessibility, as you can see on this slide, on wheelchair adaptation, choosing the right interface, configuring the wheelchair, for example. We work also on augmentative and alternative communication. And finally, on home automation and let's say how to adapt one habit, one home for people with special needs. So we are 4 engineers and 1 3D designer. And since 2016, we also launched one innovation domain, which is very particular in digital fabrication, to design and produce assistive devices, custom-made assistive devices, and also prostheses with the help of 3D printing. So let's talk about custom-made assistive devices. Worldwide, it is there is a huge need in this field. For example, 1 billion people live today, as you know, with some form of disability, and those people need 1 or more assistive devices, assistive products. It is information coming from the World Health Organization, and probably in the next future, people will need more assistive devices worldwide. And there is, on the contrary, 1 for 10 people in need only have access of this search of assistive devices. So we talk about one specific market underdeveloped today in, let's say, the most of countries in the world. But on the contrary, in European countries, for example, there is a high abandon rate of assistive devices in such countries as, for example, in France, there is 30 to 40% of assistive devices which are abandoned during the first year of their use. So there is, to this fact, we have to act about it. And some projects are working, for example, on how to reuse assistive devices which are not used anymore. It is one great way to improve this fact. And one other way we work on is to work on co-designing assistive device with the user himself, and also to let him design their own, its own assistive devices. And in this way, we think we're gonna improve the usability of the device when commercial products doesn't fit quite well the needs of people. So when I talk about custom-made assistive devices, I talk mainly of this type of objects, small objects of daily living for writing, for example, for IT accessibility, for hobbies, for driving the wheelchair, etc. You probably saw already objects shared on web platform.
So there is already some activities behind it, and activities which really answer some users with special needs. So 3D printing is one good digital fabrication process which enable us to adapt one assistive device easily from an existing assistive device already designed. We can work on the design, the color, the shape of the assistive device. We can work on the weight. We can also share the assistive devices easily on the web platform, for example. And it is also very interesting related to other traditional fabrication process. Time and cost could be also improved to design the assistive device. So as you can see, a 3D printer has to, from a design made on a computer, has to print slide by slide one object until having the entire object, the 3D object. So that's it. The main idea behind it for us is about do-it-yourself, the main interest. Because we have seen that the more we build and design our objects, and the more we use this object, we love it. As an example, we have collected one psychological effect very known, which is called the IKEA effect. When you build your own furniture, you will love the object more. So do it yourself in the field of handicap disability is very interesting, inspiring, because one innovator called Nicolas Huchet in France talked about handicap empowerment, or how to transform your own limitation into motivation. And Nicolas Huchet built actually his own prosthesis with the help of FabLab. So FabLab is a fabrication laboratory based dedicated space with 3D printers, with people, and the main idea in this kind of space is to do it yourself. We can share knowledge, experience, tools with various types of people, and we mainly work on digital fabrication with the use of 3D printing. So this basic concept was very inspiring for us, and it let us build the Rehab Lab concept, because behind it, for example, we have defined 3 main interests working on 3D printing, which is the accessibility. For example, one user, tetraplegia user, can have access to the design of a physical object only with the use of IT, of one computer. And this is the main innovation for us behind it, social innovation. Because, for example, Jean-Christophe, you can see here, is a tetraplegia people, and is also a DJ. So he mixes with a software you can see on the computer screen here, with the help of head movements. But of course, as a real DJ, he wanted to act on a physical mix table. You can see in the middle of the picture. So to do so, he used a kind of stick in his mouse to reach different cursors, buttons on the physical mix table. And to do so, he designed the small yellow object you can see here, which can be switched, we can be replaced by the original cursors, the original buttons on the mix table.
So of course, Jean-Christophe is has very specific needs, but we like to use this example to show the empowerment behind digital fabrication and 3D printing. Because without digital fabrication, Jean-Christophe will not have the ability to design their own physical object to use it afterward. So Rehab Lab is about one fab lab integrated in healthcare or social organizations to let people build by themselves their own assistive devices. And to do so, they are helped by, let's say, occupational therapists on one hand, but also one technical reference who is able to handle 3D printing and also who knows about how to model one object in a computer. So here, the frame of Rehab Lab is about assistive devices made with 3D printing and only this. I will not talk about the collaboration process because I don't have time right now, but I will be glad to talk more about it. And just to say that from do it yourself, we talk now about do it together and how we can share our experience with other health care and social organizations worldwide. And the basic needs of healthcare organization and social organization now is about sharing experiences to develop more this kind of activities. So to be quick, we define one charter, one Rehab Lab charter. We share already today. We also propose trainings, and we have developed one sharing platform to share objects and to share various experiences from various organizations. So right now, there are 33 Rehab Lab in Europe, sorry. So in various countries, developing more than 1,000 assistive devices involving more than 800 users, patients sometimes. And as you can see, if you are interested, we launched a platform and you can see the link here. You can see all this information. And to end this presentation, we also participate on 2 European projects, and we plan to do it more to help other organizations across Europe to define this kind of space for their users, and also once again to share experiences. So these organizations, European organizations, were very interested about technological innovativeness on the first step, but also on social innovativeness, asking themselves how to let users participate to the process, to the design of the assistive device. And on one hand, they are also interested in organizational innovativeness, about networking and about community, working with other organizations to share experiences and build other projects. So if you're interested in this kind of project, we are ready to share experiences, also to propose trainings. Yeah, so I'll be glad to discuss about it later with you for sure. And just one sentence I'd like to share is about do-it-yourself. If you are afraid about this technology, or you are asking about how I can do it in my own organization, the best idea is probably to do it, and you will see that is not so hard to do. So that's it. Thank you very much for your attention. Thank you, Willy, for your very interesting presentation. Now we'll do a 5-minute break so that we can just get a cup of water and have time to rest before the next
presentation. Thank you. Yes, I hear you well. Sorry, could you hear me?
Vale. Jo ara mateix, tu estic parlant també pel micro. Tu em sents? Estupendo. Hola a tots, de nou. Ara passarem a la presentació d'en Faustino Cuadrado, We'll now start with the presentation that que Faustino ens Cuadrado is presentarà doing, la seva innovació Up and Down. Quan presenting vulguis, Faustino, up and down, up. So Faustino, whenever you want. pots compartir pantalla o el que necessitis. Hola, bon dia a tothom. No, dispenseu que compartiré pantalla jo mateixa. Això mateix, gràcies. Molt bé, doncs comencem. No sé si em podeu veure, no tinc aquesta Good imatge. morning, everyone. Let's see. Espera que estic sentint... Estic sentint la interpretació també i això em desconcentra, perdoneu. Hauries de posar a interpretació apagar. Apagar, val. Sí, i a priori llavors no la Però sentiràs. tinc àudio original només. Quan vaig a interpretació d'idiomes surt àudio original. Espera un moment. A veure ara si et permet. Val, comencem. Ara em sembla que només em sento a mi mateix. Bon dia a tothom. Perdoneu, gràcies. Bueno, a veure si aconseguim fer la presentació bé. M'ajudaràs quan vagi dient anem passant, val? A veure si podem coordinar-nos bé. El meu nom és Faustino Cuadrado, soc el conseller delegat de Mass Factory, que és el nom de la nostra empresa, tot i que el nom comercial és Up and Down. Hi ha moltes maneres de dir-ho, a nosaltres ens agrada dir Up and Down. I moltes gràcies a Fundació Social per convidar-nos a aquest esdeveniment. La nostra relació amb Fundació Social ja és llarga i fructífera i que esperem que segueixi així per molt temps. Passem a la següent pàgina, sisplau. Mass Factory és una empresa spin-off de la Universitat Autònoma de Barcelona. Neix a través d'una iniciativa del nostre fundador, el doctor Jordi Roig, que va quedar invident per una malaltia degenerativa. Ell era professor de la Universitat a l'Escola d'Enginyeria Informàtica de la Universitat Autònoma de Barcelona i allà es va adonar que la tecnologia podia ajudar persones amb discapacitat a viure millor, a millorar la seva vida, a millorar la seva qualitat de vida. D'aquesta iniciativa, la seva primera iniciativa va ser el desenvolupament d'una aplicació mòbil perquè persones amb discapacitat visual poguessin utilitzar el transport públic de superfície i, degut a l'èxit que va tenir aquesta aplicació, és quan es va decidir continuar la tecnologia a través d'una empresa amb la qual pertany, evidentment, la Universitat Autònoma de Barcelona. Tenim dos valors importants per nosaltres. Un és el disseny universal. Els nostres sistemes tenen que arribar al màxim nombre possible de persones. I, per altra banda, que aquest ús de la tecnologia fos per millorar la vida de tots els ciutadans i més, precisament, o més encara a persones que tinguin algun tipus de capacitats diferents.
En el nostre cas, el sistema que us venim a presentar avui es diu Pantone Compagnon, com deia ja el títol i com ara us explicarem, i ve a resoldre un problema molt conegut per tots. No, aquí no aniré massa lluny. Endavant, la següent, perdona. La següent diapo. Vale. El problema de l'accés limitat al transport. És conegut i fins i tot l'Organització Mundial de la Salut reconeix que és una de les principals causes d'exclusió i discriminació. Si no tens accés al transport, tens més dificultat per trobar feina, tens més dificultat per tenir, per accedir a sistemes tant educatius com socials o sanitaris, de salut, i per tant això fa que sigui fonamental a l'hora d'arribar a una igualtat d'oportunitats per tothom. Quan tenim transports que són accessibles o quan parlem de transports per persones amb discapacitat o mobilitat reduïda, doncs en alguns casos no és el cas ja de Barcelona perquè tenim transport. El transport públic afortunadament és força accessible, però no a tot arreu és igual. Tenim problemes amb l'accessibilitat del transport i en el cas que estem utilitzant un transport que no és el públic, tenim la situació de que moltes vegades és molt car o que té un abast molt limitat i no dona servei a tothom. Evidentment, el cost que això té no només per la societat, sinó per les persones amb discapacitat i les seves famílies és molt alt i, per tant, que nosaltres ens hem centrat a intentar aconseguir que les persones amb mobilitat reduïda puguin tenir millorar la seva mobilitat. Passem a la següent, sisplau. Com us deia, el sistema... Sí que et demano si pots parlar una mica més lent perquè la traductora està interpretant en anglès. Clar, perdoneu, sí, no era... Sí, perdoneu. La solució es diu Pantone Compagnon. Té una barrejada de nom. Pantone és un nom en anglès, Compagnon és en francès. El fet que tinguem aquesta combinació és, com deia també a la presentació, que nosaltres estem ara mateix en 2 països, a l'estat espanyol i a Canadà, i més concretament a Canadà, a la zona del Quebec, que és una zona francòfona. I llavors aquest és el nom que nosaltres vàrem treballar amb aquesta empresa per desenvolupar el sistema. Resumint-ho, és un navegador, és un Google Maps per persones amb mobilitat reduïda. El nostre objectiu és que persones que o bé necessiten informació de geolocalització més precisa o bé que necessiten indicacions de navegació més adaptades a les seves capacitats, puguin utilitzar el transport públic d'una manera segura i autònoma. El que és més important és que siguin autònoms, que no necessitin de ningú més tret del nostre sistema per poder desplaçar-se per qualsevol entorn. També voldria aquí remarcar que, tot i que podria semblar que el sistema està molt orientat a zones urbanes o densament poblades, un dels nostres grans partners de la companyia, que és la Fundació Ampans, que, com sabeu, està al Bages o té gran part de la seva activitat al Bages. Molts dels nostres usuaris de Catalunya són de la Fundació Ampans i són usuaris que es mouen en zones rurals, perquè també les distàncies des de casa seva a centres de treball o centres de formació són llargues i són usuaris o del transport adaptat o del transport públic. El que estem fent és reemplaçar el transport adaptat o que els seus pares els portin als centres de treball per la utilització del transport públic amb el suport de Pantone Compagnon. Us posaré un vídeo molt curtet on veureu com és el funcionament de Compagnon. Pots fer play, sisplau?
No, no se sent l'àudio. S'hauria d'activar el compartir àudio també amb el vídeo. Teniu raó. Pédalo et tu vas marcher jusqu'au coin. Gràcies. D'accord. Continue jusqu'à la porte d'entrée qui est juste là. Félicitations, Benjamin. Bueno, aquest vídeo el tindreu disponible si després el voleu veure. Bàsicament, el que es veu és que l'usuari, el sistema o l'aplicació mòbil li està donant indicacions pas a pas de quin és per arribar a destinació, i en el cas de que l'usuari no segueix el camí o la ruta que s'ha establert, això es detecta amb ara us explicaré, amb un centre de control on hi ha una persona que està mirant tots els usuaris que estan viatjant, s'encén una alarma de que l'usuari no segueix la ruta i llavors es posa en contacte amb l'usuari per ajudar-lo a tornar a la ruta i finalment arribar a destinació de manera exitosa. Aquest és el funcionament del sistema. Per fer això, el sistema té diferents parts. Una que és molt important és el planificador de ruta. Si compareu amb Google Maps, a Google Maps vosaltres podeu fer la ruta amb l'aplicació mòbil. En el nostre cas, la ruta no es pot fer a l'aplicació mòbil perquè té una certa complexitat i aquesta complexitat és la que fa que l'usuari després pugui viatjar per ell mateix seguint aquella informació que s'ha donat amb aquesta part del sistema, el planificador de ruta. Endavant, sisplau. El següent. L'usuari, tot és igual, l'usuari pot fer la ruta, o sigui, l'usuari, si té prou capacitat, pot fer ell mateix la seva ruta. També la ruta la pot fer el que nosaltres diem el perfil d'assistent, que és un familiar o és un cuidador de l'usuari. Al fer la ruta, es poden determinar quins són els transports preferits o transports a evitar a l'hora de fer la ruta, quines línies també s'han d'utilitzar més o és millor no utilitzar, i també es pot determinar quins són els intercanviadors preferits a l'usuari. Com sabeu, persones invidents normalment utilitzen sempre el mateix intercanviador perquè estan acostumats a fer allà els canvis de transport. Al mateix temps també podem definir quan fem la ruta si preferim caminar més o caminar menys o respecte a la durada del viatge. Tenim en compte quina és la inclinació del terreny per a persones que fan servir cadires de rodes o que prefereixen anar cap avall o pla en comptes de cap amunt, i també tenim en compte la perillositat del que hem de caminar, si hi ha alguna cruïlla molt perillosa o si hi ha algunes obres que podria fer que corrés perill a l'usuari. I també, una cosa molt important, a diferència de molts dels altres planificadors de ruta que podeu trobar, és que nosaltres podem determinar en quina vorera caminarà l'usuari i en quin pas de vianants creuarà el carrer l'usuari. I tot això, a més, s'acompanya amb punts d'informació que rebrà l'usuari, es determinen amb aquesta part i quina és la informació que rebrà a l'usuari. Següent, sisplau. L'altra gran part del sistema és l'aplicació mòbil, que és el que fa servir a l'usuari. Següent, sisplau. I que una cosa molt important és que té un disseny universal, que és el que us comentava al començament. La informació es dona en format d'àudio, en text, en pictogrames, en imatges, vibració i fins i tot mapes, tot i que gairebé ningú no fa servir mapes, però és possible fer-ho tot. Una de les grans funcionalitats del sistema o de l'aplicació mòbil és que envia cap al servidor, i d'aquí que nosaltres tenim control del que està passant al viatge, informació sobre la geolocalització de l'usuari, sobre la càrrega de bateria del dispositiu mòbil, quina és la cobertura mòbil de l'usuari i quina és la precisió de la cobertura de geolocalització, el GPS que en coneixem, de l'usuari. Següent. L'altra gran funcionalitat és la de donar la informació
de guiatge que hem introduït amb la part anterior, amb el planificador de ruta. Tot el que hem posat amb el planificador de ruta és el que es displayarà, és el que es mostrarà amb l'usuari a través del dispositiu mòbil. I això és una part molt important. I a més, aquesta aplicació mòbil és molt robusta, és a dir, en el cas perquè tenim usuaris de tota mena, en el cas que l'usuari apagui el telèfon mòbil per accident, li caigui, s'interrompeixi la connexió, el que sigui, quan tornem a engegar l'aplicació es reprèn el viatge en punt en què l'usuari està en aquell moment. Si mireu aquestes dues, les imatges que hi ha a l'esquerra i a la dreta a dalt, són pantalles de l'aplicació mòbil i veureu que a dalt de tot hi ha un botó taronja, que és el botó d'ajuda. Prenent aquest botó, l'usuari truca directament amb un telèfon preconfigurat, que normalment és del centre de control allà on estem cuidant de l'usuari o d'un familiar. Llavors, si en un moment sent desorientació, sent que necessita ajuda, simplement premem aquest botó, la rebrà. Següent, sisplau. L'altra gran part és a la part d'observació, de veure què és el que està passant. Següent. Si vols, posa-ho tot i ja aniré explicant. Enrere. Aquesta observació es pot fer, com heu vist en el cas del vídeo, des d'un lloc centralitzat, que és un control center, un contact center, on estan vigilant, en el cas que hem vist del vídeo, és el client que és un operador de transport, que seria l'equivalent de transports metropolitans de Barcelona, a la ciutat de Longueuil, al Canadà. Llavors, allà el que es fa és atendre a tots els usuaris de manera global. Però un familiar, un pare, també podria tenir aquest rol que nosaltres diem d'operador i llavors l'únic que faria és que gestionaria o estaria cuidant del seu fill. Es pot fer de les dues maneres. També tenim aquest rol que us deia d'assistent. Si mireu la diferència entre assistent i operador, és que l'assistent pot observar, pot veure què és el que està passant i l'operador, a més d'observar, és el rol que donarà assistència remota en cas de ser necessari. Una assistència remota davant de quines situacions? Que l'usuari surti de la ruta, que l'usuari hagi pujat amb un transport incorrecte, que l'usuari no hagi baixat a la parada que li pertoca, que l'usuari no estigui progressant segons el que s'ha definit com a temps de viatge, qualsevol problema que pugui ocórrer durant tot el trajecte. Següent, sisplau. El sistema complet és aquest. Aquí teniu els diferents rols, el de l'usuari, el de l'assistent, el de l'operador. Hi ha una altra part també, i és que en el cas que tinguem, que és la xarxa d'àngels de la ciutat, en el cas que un usuari o una incidència no la puguem resoldre amb una assistència remota, tenim una base de dades on tenim voluntaris, llavors localitzem quin és el voluntari més a prop de l'usuari i podem dir-li que s'acosti a l'usuari i que li ajudi a resoldre o que l'ajudi o que resolgui la incidència amb ell. És una xarxa de voluntaris, com us deia, que en el cas que necessiti aquesta assistència in situ, doncs l'activem. Fins ara, portem gairebé 3 anys amb el sistema funcionant, no hem tingut aquesta necessitat d'activar mai amb un àngel de la ciutat, però per si un cas ja està. Següent, sisplau. Següent. Coses que hem fet una mica especials també per assegurar-nos que tot funciona. Hem definit un sistema de comunicació que ens permeti, basat en una tecnologia que es diu WebSocket, el que fem és tenir informació en temps real de l'usuari i el lloc on està l'usuari, de la situació de l'usuari. No hi ha un retard com passen amb altres tipus de sistemes. Això, a més, un sistema que redueix el consum tant de dades com de bateria i amb així també assegurem que tenim visibilitat i observabilitat de l'usuari durant tot el trajecte. Següent, sisplau. Una altra cosa molt important, com sabeu, és que quan activeu un navegador, doncs a vegades la geolocalització que ens està proporcionant no és la més encertada. Nosaltres tenim usuaris invidents, amb la qual cosa tenim que o qualsevol dels nostres usuaris tenim que donar indicacions molt precises. No podem dir-li tomba la següent a la dreta quan no és la següent. Llavors, el que tenim un algoritme que està basat en intel·ligència artificial amb la informació que tenim de com es mou l'usuari en aquell moment i la històrica que ens permet determinar amb més precisió quina és la geolocalització de l'usuari a cada moment. Següent, sisplau.
I per últim tenim també relacionat amb la geolocalització, un sistema de guiatge basat en polígons, que és un algoritme que està sota patent, amb el que es genera dos polígons, com aquí veieu, un intern i un altre extern. L'intern és el polígon segur, l'extern és, una vegada se surt de l'extern, és que l'usuari està fora de ruta. El que s'assegura és tenir molt control de quina és, com s'està movent l'usuari dintre la ruta. Que si gira per un lloc que no li toca o l'autobús o el transport se surt de la ruta habitual, nosaltres ho detectem i podem ràpidament determinar que l'usuari està fora del trajecte. I, a més, ens ajuda també després a portar l'usuari a la ruta correcta quan resolem la incidència. Següent, sisplau. Com us deia, el sistema hem tingut que treballar molt amb la seva robustesa per assegurar-nos que cap incident, cap problema, sigui perquè el telèfon es queda sense bateria, sigui perquè es perd la cobertura mòbil, sigui perquè es perd la cobertura de GPS, sigui perquè l'usuari, en comptes d'iniciar la ruta des del punt d'origen, que és casa seva, el seu pare o la seva mare l'ha portat a la parada de l'autobús perquè arribaven tard, o qualsevol situació de mal ús, el sistema pugui continuar, pugui funcionar. I així és que, davant d'aquest tipus d'incidència, el sistema funciona i assegura que l'usuari arriba a destinació, que és el nostre principal objectiu. Següent, sisplau. Sobre l'impacte, per nosaltres hi ha un impacte molt important, que és com millora la mobilitat dels usuaris. Primer comencen a fer la seva ruta habitual, són commuters, que diuen els anglesos, van de casa al centre de treball i del centre de treball a casa, però una vegada s'acostumen a utilitzar-la, veuen que poden fer més viatges, que poden anar a casa dels avis, a la biblioteca, al gimnàs, i llavors la seva mobilitat no es limita a anar a fer el seu viatge diari, sinó que van a molts més llocs i quan volen, que això és molt important, no quan passa el transport adaptat o quan els poden portar els pares. Els familiars i cuidadors milloren la seva qualitat de vida perquè saben que hi ha algú que està vetllant pels usuaris en el cas que hi hagi qualsevol problema i que viatgen sols. I després també hi ha una reducció tant per part de les famílies com de l'administració pública amb el pressupost de mobilitat o de viatges, perquè aquí hi ha una comparativa amb el cost d'un seient de transport adaptat, val de mitjana 35 euros si comparem amb 2 euros d'un bitllet de transport públic, i aquests usuaris, com us deien, fan 2 viatges al dia, 5 dies a la setmana, unes 40 setmanes a l'any. Tenim un estalvi de més de 6.000 euros a l'any per l'usuari. Però en qualsevol cas, des del punt de vista social i d'innovació social, millorem la mobilitat, també millorem la seva inclusió social, està viatjant amb la resta de les persones, està viatjant amb el transport públic i la seva autoestima. Hem vist per usuaris que ens diuen als seus tutors que veuen que prenen decisions que abans no eren capaços de prendre, que se senten més segurs de si mateixos. Següent, sisplau. Com a usuaris, i dèiem amb Toni, tenim centenars, més de 500 usuaris a diferents ciutats de l'Estat i a 2 ciutats de Canadà. El nostre objectiu és, com a mínim, tot avançar amb notícies aviat. I els nostres clients, a qui li venem el sistema, perquè això es ven al sistema, són operadors de transport, com podria ser TMB, o autoritats del transport, com és l'ATM, que en el cas de Barcelona, el nostre client és l'Autoritat del Transport Metropolità de Barcelona. En el cas de Laval i Longuil, el nostre client és l'operador de transport d'allà. I en altres ciutats d'Espanya, el nostre client és la Fundació 11, o sigui, una organització de persones amb discapacitats. El nostre model de negoci és que llicenciem el sistema i són els usuaris que són els operadors qui gestionen i exploten el sistema. És un model de software as a service. Següent. A continuació veureu la sèrie de premis que hem tingut durant aquests últims anys, des de Creu Roja, Fundació Vodafone, Smart Catalonia, o l'últim que hem aconseguit estar molt contents és el Zero Project, tot just aquest any, que van tenir l'oportunitat de presentar-lo el passat mes de febrer. I també com plena inclusió, és a dir, tenim reconeixement nacional i internacional. Següent, sisplau. Ja per últim us volia posar un vídeo, a veure si aconseguim escoltar l'àudio, perquè és un vídeo promocional del sistema i crec que és maco. My name is Sophie, and I'm not born yet. But when I am, I'll be different.
My parents noticed it quickly. And when I was diagnosed with an autism spectrum disorder, they understood that I wouldn't be looked at like the others. Some tried to hide their glances, some not so much. And I can see in their eyes that I'm not like them. Today, I'll go unnoticed. I'll look just like another teenager on her phone, taking the bus. I'm free to go wherever I want. Següent, sisplau. Aquí teniu enllaços. Us faré arribar aquesta presentació sense els vídeos perquè és molt passada, però sí amb els enllaços amb aquests vídeos. I aquí trobareu també altres enllaços a vídeos o notícies o fins i tot un article, un capítol d'un llibre que va ser publicat l'any passat per l'editorial Springer. El llibre es diu Towards User-Centric Transport Europe 2 i hi ha un capítol dedicat a Pantà Companyó. I doncs ara ja resto a la vostra disposició per qualsevol qüestió que tingueu. Moltes gràcies a tothom. Bé, moltes gràcies, Faustino, per la teva presentació. Crec que, a més, el vídeo del final ha impactat bastant. Ara només dir que farem 2 minuts de pausa per poder organitzar les preguntes i tenir un temps de descans de la intèrpret. I a la tornada dividirem les preguntes en 2 blocs. Primer les preguntes pel Willy, que seran en anglès, perquè siguin més fluid a nivell de traducció, i després les preguntes pel Faustino, que seran en català. Gràcies, ens veiem d'aquí 2 minuts.
So, hi again. Hi, Willie. I just wanted to thank you for your presentation. I don't know if the translation is on. But yeah, we have a few questions. First of all, they asked about sustainability. So how do you work with sustainability so the tailor-made devices are reused? Mm-hmm. Yes, thank you for this question. First of all, in the process of designing custom-made assistive devices, the first step is to look for existing commercial products. So as you probably know, the best idea is not to produce waste. We have to be sure that we really talked about custom-made assistive devices not existing in commercial products first. And then if the user needs, considering the user needs, if you really have to design it, so we can use, we can choose from various type of plastic materials. And for example, PLA is one of the best biomaterial we can use in 3D printers today, because it is based on bio-sourced materials such as maize, for example, but there is a lot of more products available to design and to print objects. So it is one kind of answer, and one other kind of answer is about if we ensure that the user needs is fitted with the custom-made assistive device, we collect information, data right now about the use before delivering the assistive devices. And globally, assistive devices are used many years after the delivering steps. So it's quite good information, but there are actually some products that can retransform materials, PLA, for example, to be able to reuse it in 3D printers. This kind of answer, I think it's not the main action we can do about environmental impact, but it is one small part. We are investigating on this kind of devices. It's not very obvious today to use it and to retransform materials, but it is. I think it will probably be effective in a few, let's say, months or 2 years probably. Because I think another question was also more or less in this line of sustainability, which was if the devices can be transformed to a new one. Yes, that's it. We can actually do it right now, but it is very time and cost consuming. Mm-hmm. So it's not very effective for healthcare and social organizations to do it. But once again, I think the process gonna improve. But the biggest part is about thinking about if the device really fits user needs, and if there is no commercial products able to answer those needs. I think we have a kind of responsibility through the Rehab Lab network we launched here. We have to think about it, not to be producer of a lot of assistive devices without thinking about the previous steps for environmental concern issues. Thanks, that's very interesting. And now you were saying, we're talking about thinking of each user and providing for their needs. But have you thought of whether this project
could be transformed into a sort of larger scale operation, such as, for instance, this being a service added into Social Security or the National Health Services? I'm not sure to well understand your question. Are you talking about generalizing this kind of healthcare practices in France, for example, or? Yes, so I'm thinking, for instance, here we have a great public health system. So if this could be covered, if these sort of tools could be covered there. Okay. Yes, actually, we work on two different scales. The first scale is a national one. As you can probably see, but you can find it on the link, the web platform. There are today more than maybe 28 organizations in France working in this field, Rehab Lab. And actually today we are discussing with the National Health Ministry to be sure that they know what kind of activities it is, custom-made assistive devices, to argue about healthcare and social organization can be producer because they know more how to help identifying user needs and then to help to design assistive devices. And the main idea behind it is about how to finance in a national scale rehab lab in each region in France to be able to be sustainable in terms of use and health care and social professionals practices. So it is the first scale, and the other scale is about European scale, because when you build, you design, you produce one assistive device, it could be considered as medical devices. And medical device is defined as a frame we have to consider. So there is technical work right now for organizations in Europe to be able to prove that we can produce medical devices, which is custom-made assistive devices I just show you. And it is a huge job, and we have actually to lower the administrative job behind it, work behind it, because it could be heavy to handle for some organizations. Thank you for your answer. And lastly, the last question for Rehab Lab, which is, how is each lab funded? Well, it is Rehab Lab is a kind of activities already integrated in the process of one healthcare or social organization. If one organization is already part of building custom-made assistive devices, 3D printing is only one tool that enables to let people design by themselves. So it is in most Rehab Lab right now integrated in the process of each organization. But actually, before having one national grant, for example, each Rehab Lab is collecting funds from, for example, foundation, or answering for call for projects, for example, to finance a 3D printer, which is very low cost. It's about 4,000 euros, for example, some materials also. But the main cost is about the time for helping user, for teaching them to
design the objects, etc. And in this particular type of activities, some organizations is well, this kind of activities could be supported by interns from students, for example, from engineering school or occupational therapist school. And there are actually in a lot of rehab lab this kind of partnership with schools to have time to teach user how to design objects. Thank you, Willy, for your presentation today and also for answering all the questions. So great. Now we will go to Up and Down. So I will switch to Catalan. Yes, thank you very much. And I will be very happy to discuss about Rehab Lab concept if anyone is interested to develop one in their own organization. Thank you so much. Yes, we will send the contact details of both presenters to all the assistants. So if magic can happen, let it happen. Thanks again. Bye. Bueno, doncs ara, passant a Up and Down, crec que haureu de fer un canvi en el botó de traducció per poder escoltar la versió original en català. I, bueno, la primera pregunta, Faustino, bueno, en primer lloc dir-te que moltes gràcies per la presentació, que ha sigut molt interessant. I la primera pregunta és que al primer vídeo es veia un assistent, com una mena de teleoperador, que ajudava a la persona a arribar al seu lloc. La primera pregunta és si aquest tipus d'assistència està disponible les 24 hores. Bueno, ha estat un plaer compartir amb vosaltres a Pantheon Compagnon. Gràcies a Fundació Social per la invitació. I és una molt bona pregunta la que acabeu de fer. En principi, ara us explico. Nosaltres el que fem és comercialitzar el software, el sistema. Per tant, no explotem el servei com a tal. Ara bé, us explico coses com estan funcionant a la realitat a dia d'avui. En el cas del Canadà, aquesta persona, aquest operador que heu vist, que forma part del contact center de l'operador de transport, ells donen servei, proporcionen el servei de 7 del matí a 6 de la tarda, o 7 de la tarda, no? O sigui, són 12 hores. I tampoc no queden inclosos els festius, és de dilluns, o sigui, dies feiners. Ara bé, com us he dit, el sistema és molt, molt flexible. Llavors, el que es pot fer és que l'usuari tingui més d'una persona que té cura d'ell quan està viatjant. Per tant, es pot assignar, com es fa al Canadà, que dels dies feiners té un operador o hi ha un operador que forma part de l'organització DSTL, del nostre client, i fora d'aquesta jornada de 7 a 19 i els caps de setmana, el que fa d'operador és el seu un familiar o un cuidador, que dintre de les hores de feineres té el rol d'assistent, o sigui que és només pot veure què està passant però no pot ajudar no se li deixa veure les coses que estan passant durant el trajecte, però que fora d'aquestes hores de 7 a 19 i els caps de setmana sí que pren el rol, perquè el que es fa és canviar el rol, un rol d'operador. I llavors podem donar servei, d'alguna manera el servei està 7 dies a la setmana, 24 hores al dia. El que passa és que les persones que cuiden dels usuaris poden ser persones diferents. Molt bona solució, penso, perquè si no el cost seria massa elevat, potser, no? Sí. La següent pregunta és sobre el transport interurbà, és a dir,
si teniu previst implementar l'aplicació pel transport interurbà més enllà de les àrees metropolitanes, com per exemple viatge entre pobles petits o alguna cosa així. Sí, això molt probablement no m'he explicat bé. Us deia que un gran volum d'usuaris el tenim a la zona del Bages, degut a que a Fundació Ampans col·laborem molt estretament amb ells. En aquest cas també tenim molts usuaris de la zona metropolitana, que és, diguéssim, tot on hi ha una gran concentració de població, però també tenim molts usuaris que estan a zones urbanes. Tenim persones que viatgen per donar-vos una idea, des de Sant Feliu de Llobregat a Manresa, perquè viu a Sant Feliu de Llobregat, però va a un centre de treball a Manresa. I tenim persones que viatgen des de... és que ja no me'n recordo, però pobles d'aquests petitonets de la zona del Bages i que van cap a Manresa o cap a Sallent o que van cap a centres de treball que estan allà. I tenen recorreguts de 40-50 minuts i són autobusos interurbans. Per tant, el sistema a dia d'avui funciona a tota la demarcació de Barcelona. El nostre objectiu, conjuntament amb l'autoritat del transport metropolità, és que es doni el servei a tot el territori, a tota Catalunya, però ara mateix, l'any 2022, estem treballant amb la demarcació de Barcelona. Si hi ha algú que és de fora de la demarcació de Barcelona i que està interessat, ho posarem en marxa perquè forma part, està planificat i és una qüestió de que si hi ha algú que és de fora, ho posarem en marxa, avançarem o el que sigui, però nosaltres donem suport tant en zona metropolitana com en zona rural. Perfecte. I ja última pregunta perquè se'ns menja el temps, és sobre el finançament de l'aplicació i si es va actualitzant al llarg del temps. A veure, si parlem del servei que estem donant a Barcelona i que tenim com a objectiu estendre-ho a tota Catalunya, nosaltres tenim ara mateix signat un conveni per 5 anys amb l'autoritat del transport metropolità, que és qui està subvencionant aquest servei. És a dir, per les organitzacions, pels usuaris, el cost és 0. En algun cas, fins i tot tenim un acord també signat amb Samsung Iberia i si l'usuari no tingués dispositiu mòbil, podem cedir sense cap cost el dispositiu mòbil. I fins i tot es podria arribar que si l'usuari tampoc no té capacitat per pagar una línia de dades pel dispositiu mòbil, es pot subvencionar a través de l'ATM, fins i tot la línia de dades. És a dir, el cost a dia d'avui pels usuaris és 0 i tenim aquest conveni de 5 anys signat amb l'autoritat del transport metropolità, amb la qual hi ha certa visibilitat de futur i l'objectiu que tenim tant l'ATM com nosaltres és que Companyón estigui dintre del sistema de transport assistit de la Generalitat de Catalunya, formi part d'un servei social més del catàleg de serveis de la Generalitat. Llavors, el cost per l'usuari final és 0. No sabem fins a on podem arribar amb aquesta subvenció o cedir el dispositiu mòbil o donar fins i tot la línia telefònica, però sí que el servei serà gratuït, segur. Moltes gràcies, Faustino, un altre cop per la presentació i per respondre les nostres preguntes. Doncs aquesta era l'última. Tanquem ara el torn de preguntes i passo la paraula a Antoni Codina, que farà el tancament del... Digues. Només una coseta, Irene. Us passaré la presentació que us he enviat. És molt pesada perquè els vídeos estan ja empotrats, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, us enviaré la mateixa presentació amb enllaços, perquè si la voleu compartir, per exemple, no tenir que enviar una presentació de 100 megas, que és una barbaritat. Llavors, una presentació molt més lleugera i es pot compartir amb tothom. Perfecte. Sí, de fet, d'aquí uns dies enviarem l'enllaç de la gravació del webinar i tots els materials a tots els assistents, així que podran gaudir-los pel seu compte. Gràcies, Faustino.
Doncs això, dono la paraula a Antoni Codina, que farà el tancament de la sessió, i moltes gràcies a tots per venir. Doncs bé, acabem aquest InnoBreak. Moltes gràcies de nou a Faustino i Willy per aquestes excel·lents presentacions de les projectes i iniciatives que lidereu. Com deia la Irene, en els propers dies us enviarem no només les presentacions, sinó que també penjarem a la pàgina web la gravació en vídeo de la sessió d'avui, com fem amb els altres InnoBreaks. Dir-vos també, recordar-vos que si teniu propostes d'iniciatives innovadores interessants que conegueu, que seria interessant presentar en futurs InnoBreaks, ens podeu enviar els vostres suggeriments a través de la nostra pàgina web o enviar-nos un correu electrònic perquè anem alimentant el nostre banc d'innovacions amb iniciatives interessants d'arreu del món i alhora les millors les seleccionem per presentar en propers InnoBreaks. Finalment, només anunciar-vos que el proper InnoBreak el realitzarem el dimarts 14 de juny, d'aquí 2 mesos. Aquesta vegada ho farem a les 3 de la tarda perquè un dels ponents convidats ens parlarà des dels Estats Units, des de Pennsilvània. En aquesta ocasió, el 14 de juny, us presentarem 2 iniciatives molt interessants de l'àmbit de l'acció preventiva contra el desemparament i l'abandonament infantils. La primera és la de Jamie Family Screen Tool de Pennsilvània, un algoritme basat en l'anàlisi Big Data i la intel·ligència artificial que proporciona als professionals de serveis socials una avaluació objectiva de les situacions de risc de desemparament infantil, ajudant-los en la detecció de casos i en la presa de decisions. La segona iniciativa que us presentarem és el programa PIPI d'Itàlia, Programa d'Intervenció per la Prevenció de la Institucionalització, un programa que des de fa 5 anys s'ha anat extenent per tota Itàlia i que permet una intervenció intensiva i multidisciplinar en famílies vulnerables per minimitzar la institucionalització dels infants que estan en una situació de risc de desemparament. Res més, si voleu apuntar-vos en aquest proper InnoBreak, el formulari d'inscripció ja està disponible a la nostra pàgina web. Moltes gràcies per la vostra participació avui i us esperem en el proper InnoBreak el 14 de juny. Fins aviat.